màxima indignació que tenim ve en base a que tot aquest procés s'ha fet durant el temps de pandèmia, s'ha fet amagades al veïnatge, s'ha fet d'una forma absolutament opaca i sense demanar la participació de ningú. El que ha fet l'Ajuntament ha sigut presentar un projecte a un col·lectiu que formen 6 persones. No volem que gastin 1 milió d'euros, que és públic, perquè treguin un montón de diners més per una caixa privada. I a més que ens treguin a nosaltres el benefici d'un espai que és comunitari, que és nostre. Però el procés participatiu està allà. Si no l'aprofiteu, o sigui, tu votes, nosaltres decidim, no? Jo decideixo, tu no decideixes, ella no decideix, ell no decideix, nosaltres decidim, vosaltres no decidiu i ell tampoc decideix, no? Per tant, preservar patrimonialment l'entorn del turó, l'entorn del turó. Per nosaltres també és molt important les barraques. No és una altra part que per mi sentimentalment també és molt important, és la part de barraques, és molt important, molt important, molt important, és la part de barraques, per mi sentimentalment també és molt important, sentimentalment. Per una altra banda tenim les bateries antiaèries que és el lloc on la ciutat va ser defensada, l'exèrcit republicà va defensar contra l'atac de les tropes franquistes. Nosaltres amb això el que volem també és conservar el nostre patrimoni. Per nosaltres també és molt important patrimoni. Per mi sentimentalment també és molt important. La senyora Rosa Alarcón està dient que no volen treure cap benefici ni que volen privatitzar la zona. Privatitzar la zona no només és que sigui de pagament. Privatitzar la zona vol dir tallar tot això i dir públicament que BCM serà qui s'encarregarà de les entrades i les sortides, quan BCM la forma en l'Ajuntament. BCM està Jaume Collboni, BCM està Janet Sanz, BCM està Rosa Alarcón, i encara ens venen a dir que això és algo de demanda de veïnal i que no volen treure cap benefici de tot això i que ho fan per la ciutadania. Sí, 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 sí,